Bueno, avui hem canviat la ruta, com podeu veure. No té res a veure amb la muntanya, això. Ho tenim bastant clar. No sé si feia cap a 40 anys que no havien posat a la platja i avui som. Que en 4-3 mils ara començarem a pla a nivell zero. Vistes les previsions meteorològiques per aquest cap de setmana, hem decidit encaminar les nostres passes a la Costa Brava per fer la travessa que del petit nucli empordanès del Tamariu porta a Palamós, seguint parcialment l'etapa 8 del GR92. Fem un parell de variacions en aquells punts on aquest abandona la costa, concretament al Puig dels Frares i a l'espai d'interès natural Castell Cap Roig. Deixem la badia de Tamariu pel sud per anar a la punta d'Esburro, des d'on gaudim de l'espectacle del naixement del dia. Un cop el sol guanya alçada a l'horitzó, esmorzem a la caseta de pescadors, de Sa Perica. I comencem a caminar en direcció a la Pineda de la Musclera. Allà baixem pel sender graonat a Cala Pedrosa, on tindrà lloc la primera alteració del sender del gran recorregut. I per fer-nos veure que estem a la muntanya ens fan pujar i baixar tota l'estona. Deixem el GR passar de la platja per un sender fresat que encercla el Puig dels Frares i que s'inicia a l'esquerra de la Torrentera, passat el seu xiringuito. El primer tram del camí és costerut i està equipat amb uns quants trams de corda per estaviar relliscades donades per les característiques del terreny. Passem un petit mirador on hi ha un banc, una taula i un llibre de registres. Per anar perdent alçada fins quedar sobre la cala Escau, des d'on anem a retrobar el GR i per ell arribar a la zona del Cap de Sant Sebastià. Abans d'arribar al Cap de Sant Sebastià, passem primer pel salt de la Romagoia, bon mirador sobre el penya-segat. Som al famós far de Sant Sebastià i amb bones vistes cap a Llafranc i Calella. Travessem el port esportiu i el passeig de Cipsela fins a les escales de Garbí, al final de les quals s'inicia l'arreglat camí de ronda, que la uneix a Calella de Palafrugell.
Hem parat a Calella, a davant del mar, i estem fent un mossec per recuperar forces. On dius que estem ara? Ara estem a Calella. A Calella de Palafrugell. Sí. El port. Travessarem les zones de Canadell i Portbó, i sense deixar el GR seguim un tram de camí que arran de mar va passant per petites caletes i excel·lents miradors. Anirem travessant diversos túnels. Al darrer d'ells ens obre les portes a la platja del Golfet, a la que arribarem deixant uns metres enrere el traçat del GR92. Un cop visitada, reculem i pugem unes escales que ens porten als carrers més alçats de Calella, concretament a l'urbanització El Golfet, on seguim els carrers dels Castellets, fins a trobar l'avinguda Costa Brava, des d'on arriba la carretera que va al Jardí Botànic. Tornarem a abandonar el GR92 i agafem un trencall a l'esquerra, i baixem per un camí per sobre la cala Es Vedell que va parar a la del Crit, a la que s'arriba per un sender ample que ens deixa en un tram d'escales sobre la pròpia cala. Marxem a la dreta per una curiosa esquerda, enmig de la roca, i a partir d'aquí seguim la costa per les platges que anem trobant. La Paquita sí que l'agafarà. Aquest no ho veu. Fent el manteniment. Passarem primer pel Cap de Planes, elevació de 14 metres, l'alçada davant mateix de les Illes Formigues, la principal d'aquestes cales que travessem. Arribem a l'Estreta, i aquí no ens podem estalviar una bona mullanada de peus. Ara ens enfilem a la punta dels Canyers. Seguim més endavant els senders que porten a les restes del poblat ibèric de la Punta Castell. Ara tenim una vista aèria de la Foradada. Des del poblat ibèric, que data del segle VI abans de Crist, tenim una vista de la platja de Cala Castell. Som a la Cala Castell, que travessem en la seva totalitat, per trobar els senyals del GR92, que ja no deixarem. Seguim el camí de ronda, passant per les antigues cases de pescadors de Cala Salguer, un altre dels atractius principals de la ruta. El camí marxa arran de costa i passa per la punta de Sant Esteve, on hi ha les restes del castell de Sant Esteve de la Fosca. Hem arribat a Cala Fosca, amb la seva roca fosca al mig, d'aquí li ve el nom. Al final d'aquesta gran platja, el GR s'enfila a la pujada de Capgròs, fitat amb un vèrtex geodèsic, des d'on
entrem al nucli de Palamós, per sobre la Cala Margarita i del port esportiu. Ja només ens cal anar per dintre de la localitat fins al carrer del Moll del Port, on al matí hem deixat el cotxe d'enllaç.